Yo, Claudia. Yo, Ivette. Yo, Marga. Jordi Roig. Victoria y Adela. Adela. Sandra Pollatos. Raquel Rodríguez. Laia. Xavi Ventura. Núria Palomares. Toni. Cristina. Jair. Mariono. Berto. Tel. Marta. Bueno. I Jordi. Hola, Marta. Cristina i Àngel. Claudia. Iñaki. Cristina. Elena. Eva Jiménez. Alexandra. Pedro. Jaume. Ariadna. Paula. Arnau Camargo. Noelia. Yo, Javier. Adrián. Jordi. Jessica. Miguel Ángel Martínez. María. May Martínez. Yo, Rocoli. Marta. Laura. Julia. Berta. I Nayara. Laura. No em puc morir. Ai, l'altre dia ho parlava. Buah, jo és que a aquestes hores tinc la ment bastant apagada, encara. Difícil, eh? Fem les seves coses. Deixa'm que m'ho pensi un moment, perquè és que ara així d'entrada, clar, vull dir, vinc dormit del dret. És molt complicada la pregunta. Tirar-me d'un avió. Estava pensant en Matías. Jo també. Però no me tiraria. Jo sí. Jo sí. Jo no. Tirar-me d'un avió i anar a Brasil. A mi me gustaría ir a Cabo Verde y nadar con tiburones. Pero yo sin haber construido una familia, sin haber trobat l'amor de la meva vida. Haber plantat un arbre, tenir un fill i escriure un llibre. Jo escriure un llibre? Jo, no, jo escriure un llibre tampoc. Però més o menys... Jo mentre em tiri d'un avió i vagi a Brasil una setmaneta, experimentar bastant. Sin ir a Cuba. Sin sacarme un doctorado. Vale. La carrera, ¿no? Sí. Tener... Sí. Haber fet la carrera de Filología Hispánica. Y yo de Nutrición. No em puc morir sense haver conegut Sud-amèrica. Completament. Bueno, tinc ganes de viatjar ara mateix. Em trobo en un punt que... Vull viatjar, conèixer noves cultures, moure'm. Jo fer puenting. I jo treure'm el... Jo treure'm el carnet de cotxe. Yo tenía un botón sin ojal, un gusano de seda, medio par de zapatos de clown y un alma en almoneda. Una Hispano Olivetti con caries, un tren con retraso, un carnet del Atleti, una cara de culo de vaso. No em puc morir fins que no hagi acabat tota la llista de coses pendents que tinc per fer, que suposo que serà mai. Sense haver muntat un restaurant. No puc morir sense haver jugat un equip de futbol professional, crec. Perquè he estat jugant al futbol, m'agrada molt, però sempre que he tingut l'oportunitat, pues, no ha acabat. I no podria morir sin eso. No m'agradaria morir sense viatjar al Carib. Per exemple, a Cuba. Jo tirant-me un paracaigudes. Tu, Esther? Jo sense haver anat a Nova York. Jo vull ser metge i estar ahí. Suposo que quan ho sigui és el que m'implirà. I a partir d'aquí. No em puc morir sense veure la independència de Catalunya. Jo crec que sense haver voltat molts països del món o alguna cosa així. Jo no puc morir sense... Aviam què dius, eh? Molt difícil, eh? Sense haver viatjat a Tòquio. Jo tinc ganes d'anar a Tòquio. No puc morir sense haver fet l'amor en un país àrab. I que m'hagi de casar amb una noia i em doni molts camells. Això sí la vens. També. Oh, que mala persona. Fer l'amor a molts països. I és que jo ho relaciono tot amb els viatges, tu! Ah, jo viatjar. Viatjar molt. Sense haver plantat el pit. Un colegio de pago, un compás. Una mesa camilla, una nuez o bocado de Adán, menos una costilla, una bici diabética, un cúmulo, un cirro, un estrato, un camello del rey Baltasar, una gata sin gato. No em puc morir sense haver complert un dels meus somnis. Doncs realment és fer feliç els de casa meva i veure'ls amb salut i que estiguin bé i ja està. El més important. Sense haver viscut a l'estranger.
No em puc morir sense haver pujat al Mont Blanc. Bueno, i si puc més, algo més. No sé... Fumar-me un puro al cim. Bueno, sense anar a la lluna. No em vull morir sense haver viatjat per tot el món. No em puc morir sense haver tingut un fill, no? També, o què? Uns quants. Uns quants. Una furgo repleta de crios. Tots cridant. No em puc morir fins a haver viatjat a Finlàndia, perquè és el meu país preferit de sempre i no he pogut anar encara. Visitar les Maldives. Sí, mira Japó. Mi anijol, mi Gioconda, mi Wendy, las damas primero. Mi Cantinflas, mi Bola de Nieve, mis tres mosqueteros. Mi Tintín, mi Yo-Yo, mi Azulete, mi siete de copas. El zaguán donde te desnudé sin quitarte la ropa. Jo no em puc morir sense haver anat al Japó algun cop a la meva vida. Jo sense poder anar a Nova Zelanda. No ho sé, des de petita m'ha cridat molt l'atenció, la gent, m'agrada molt. Tinc amics que són japonesos i la cultura m'encanta, la veritat. A mi m'agrada Nova Zelanda perquè els paisatges i tot, i a sobre el Senyor dels Anells m'encanta. Pues jo no em vull morir sense fer paracaigudes. No em puc morir sense haver viscut sola, sense parella, sense amigues, sense res. Jo no em vull morir sense viure a Galícia, m'agrada molt. I perquè acaba de conèixer un tio pel xat rolet no, i s'enamora. No, és, no, perquè m'agrada molt Galícia, des de petita vull anar a Galícia a viure. Així quan acabi els estudis puc anar. Es demasiado íntimo. O sea, sí que tengo muchas cosas, son demasiadas de hecho, pero son algo que guardo para mí. Y no me gusta compartir, y menos para... ¿Sí que va a haber nadie, tío? No. Lo siento, pero no puedo, me sale muy mal. No me puedo morir, o sea, no me quiero morir, ¿no? Hasta que no haya terminado mis proyectos, por ejemplo. Relacionados con la magia o con todo eso. Es una baraja de póker. Voy a barajar bien, ¿eh? O sea, al menos se ve que tengo algo de habilidad. Sí que me gustaría que, por ejemplo, un dedo saliera plano y tocara una carta, solo una, la que sea, ¿eh? De la mitad, la que tú quieras. ¿Puedes cambiarla si quieres, esa? La enseñamos ahí. Yo no la he visto, ¿eh? Tienes tú la pantalla. Fíjate. Me gustaría que la cogieras sin que yo no la viera, ¿vale? Y que pensaras en la carta. ¿La tienes? Me gustaría que pensaras en el color, si es negro, negro, si es rojo, rojo. Es una carta negra, ¿eh? Me voy a arriesgar, va. Es el 8, es un 8, es un 8 negro. ¿Es el 8 de trébol? A ver. Ole. Ole. No em vull morir sense haver viatjat molt i haver visitat molts països. Sense tenir un altre fill. No em puc morir fins que hagi anat molt de viatge. Fins que hagi saltat d'un avió. Sense haver-me tirat en paracaigudes o sense comprar-me un cavall. No em puc morir fins haver sigut metge. Haver entrat a bomber. Sense donar la volta al món. No em puc morir sense fer moltes coses. Però ara per ara, sense fer un viatge d'aquests motxileros, saps? D'un mes a Tailàndia on sigui a l'aventura. Bàsicament això. Haver pujat uns 6.000. Sense pujat uns 6.000. A veure, perquè el 20.000 l'hi puc aspirar, ja ho sé jo. Però uns 6.000 encara hi aspiro. De muntanya. Per mi la felicitat. És un concepte per mi una mica bastant abstracte, la veritat. No podria definir-ho en paraules, realment, perquè crec que és un sentiment, és algo que, mira, que se sent quan tot va bé, quan, jo què sé, no sé com explicar-ho. Disfrutar dels moments que toca a cada etapa de la vida, suposo, no? Bueno, la felicitat per mi és un estat de benestar, no és simplement un estat d'alegria momentani, és un estat de benestar però continu. Què és? Estar amb la gent que t'estimes, amb la gent que també t'estima a tu. No tindre massa, saps, per ser feliç. Simplement lo just, amb el que pots viure, sentir-te còmode. Poder fer el que t'agrada i no només haver de treballar sempre i, saps? No sé, jo ho definiria així. Jo viure tranquil i sense preocupacions, diguem-ne, qui vols. La meva família, la meva filla, el meu marit. Sentir-se bé amb un mateix.
sé, quan les altres persones t'agraeixen coses que tu fas per elles. Per mi és un estat que dura poc, que et sents plena. Per a mi felicitat és sol, mar, y cuando tienes amor, todo es muy bien y feliz. Yo creo que es rollo con el amor. ¿Cómo dius que es el amor? No lo saps fins que no te trobes, pues la felicidad lo mateix. No, però no te trobes amb la felicitat. Son moments. També. Son moments. Son moments que no hi ha un estat de felicitat màxim, sinó moments que sí, mica en mica et van fer feliç. Y escondirte mi clave de sol, mi reloj de pulsera, una lámpara de Alibaba dentro de una chistera. No sabía que la primavera duraba un segundo. Yo quería escribir la canción más hermosa del mundo. Yo quería.